Per nosaltres és un orgull tenir aquesta exposició, que convidem a que vingui la gent a visitar-la perquè decora, vesteix, millor mai dit, aquest espai, aquest molí fondo, aquí a Sant Joan. Explicarem una mica resumidament el per què ha vingut aquesta exposició aquí al nostre poble, i tot bé gràcies al Parc de les Olors, on sabeu que des de fa temps Sant Joan les Fonts està dintre d'aquesta xarxa de parcs a nivell de Catalunya, i va sorgir la possibilitat de que establir un conveni amb la Facultat de Belles Arts, on algun dels seus alumnes pogués venir al nostre poble i fer algun treball relacionat amb els materials naturals. Va sorgir el cas d'un alumne que treballava el lli amb teixit, i ella va demanar expressament que li agradaria venir a treballar-lo en un molí, en aquest cas el molí que havia estat el molí paperer d'aquí a Sant Joan. I a partir d'aquell moment va començar a sorgir idees, treballs, i va sorgir la idea de fer aquesta exposició i portar-la aquí. Vam començar per un interès molt concret amb el molí i amb el que representa un espai cultural que vincula amb els oficis i que vincula també amb la vivència de moltíssima gent que ha treballat en aquests espais. Per tant, a nosaltres sí que ens semblava que aquesta integració, que a més hi ha una demanda creixent en l'art contemporani, en els alumnes sobretot d'interès de vincular-se amb els llocs i de vincular-se amb les herències, que en certa manera, amb les nostres memòries, que en certa manera no tenim fixades o que se'ns estan escapant, ens va semblar que era un molt, molt bon punt de connexió. Des del punt de vista més de la part més tècnica, que aquest edifici, una mica recullo les paraules que deia l'Anna Serra al principi, aquest edifici que és de tanta tradició, que és de tanta història, que relaciona amb el paper i a més amb el treball. M'ha agradat molt el que ha comentat l'Eulàlia, perquè es parla molt de la dona, no? I la dona estava molt vinculada amb la fabricació del paper i amb les filatures que també teníem aquí al municipi. Temps enrere vam fer exposicions que parlaven de les dones treballadores del nostre municipi i veiem fotografies i ens explicaven anècdotes de la seva vida, en el sentit de que havien de manipular paper, havien de comptar els fulls de paper o havien d'estar treballant amb les filatures, i tot això realment, coneguent més a fons el que vosaltres ens exposeu aquí aquest cap de setmana, té molt de sentit que això estigui aquí i que estigui en un edifici que per Sant Joan les Fonts és tan emblemàtic, que és el Molifondo, que lliga amb les famílies del territori, perquè aquí hi ha generacions de persones que han anat treballant amb el paper, que encara avui dia s'està treballant en el paper, i per tant forma part de tot el Sant Joanec, no? Una mica la idea aquesta, i la idea de l'aigua. No podem oblidar que Sant Joan les Fonts, el seu nom és aigua, i aquesta exposició treballa amb elements, amb teixits, amb el lli, que parlàvem de l'Anna Gutiérrez, que havia estat manipulant per poder elaborar un paper, o amb l'Aitor, que també va estar elaborant paper per poder fer les seves exposicions, té a veure amb l'aigua, amb l'ús de l'aigua i amb el que nosaltres en podem fer. La veritat és que quan se'm va posar sobre la taula com a alcalde la possibilitat de col·laborar amb la Facultat de Belles Arts de la Universitat de Barcelona per Sant Joan les Flors, la veritat és que ho vam veure molt positiu. Per això l'Eulàlia ens diu gràcies d'acollir-nos, no, jo dic gràcies de que hàgiu vingut aquí a Sant Joan. Per què? Doncs bàsicament perquè el que avui estem aquí presentant per Sant Joan té molt de sentit. Primera, perquè nosaltres tenim una escola de belles arts, per tant, som un poble que no arriba als 3.000 habitants i no tots els pobles d'aquesta magnitud tenen una escola de belles arts. Nosaltres tenim una que fa molt d'anys que la tenim, i per tant l'art el treballem el dia a dia, no? Segona, pel tema social. El tema social aquí a la Garrotxa, doncs a principis del 2000, doncs va sortir, sabeu que hi ha tres vectors que són els que en aquest moment en tot el tema sostenibilitat vull dir, tenen en compte. Un és el social, ara, sí, perquè va començar a treballar-se quan encara no era directiva de la Unió Europea. Dos, era el mediambiental, que ja ho veieu, estem en un entorn que no tenim res desitjat de cap lloc del món, i l'altre era l'econòmic. Per tant, aquest social, que ens el sentim molt nostre, doncs que estigui aquí avui present amb tot el que tindrem amb aquest edifici, jo penso que és per tenir-ho molt en compte i estar satisfets, no? I el tercer és el textil. El textil, home, Sant Joan, des del segle XIX,
doncs era un referent amb el textil aquí, no solament a la Garrotxa, sinó a tot Catalunya. Per tant, doncs això encaixa al 100% amb el que avui estem presentant i que després de la col·laboració amb Sant Joan les Flors, doncs em van portar la seva taula aquesta possibilitat que ja venia, ja ho havien dit amb anterioritat, i la veritat, després de la feina que van fer els alumnes que van venir aquí, que la veritat és que s'ho van treballar molt i n'estem molt satisfets, doncs poder col·laborar amb vosaltres.